Les pluges d'avui de matí a Mallorca i la inestabilitat meteorològica han provocat una allau de cotxes de lloguer a Palma. Els principals aparcaments públics de la ciutat estaven ja complets a les 10 del matí. I per regular el trànsit, la policia local de Palma ha posat en marxa l'operació Níbul. Mireu en què consisteix. Complet, complet i complet. Aquesta és la imatge que més es repeteix avui en tots els aparcaments públics del centre de Palma. La meteorologia inestable ha provocat una allau de cotxes de lloguer i de turistes que han col·lapsat la ciutat. Per això la policia local ha posat en marxa l'operació Níbul. Que bàsicament el que se dedica és a protegir el centre de Palma perquè no sigui col·lapsat pels cotxes que venguin de darrere. L'objectiu és regular el trànsit per evitar imatges com aquestes i també com aquesta altra. Mireu la picaresca dels turistes quan la policia desapareix. Això sí, els agents tornen i expulsen de la cua els tramposos. Tots aquests moviments se segueixen des de la sala de control de trànsit de la policia local 24 hores al dia. L'operació Níbul preveu, en casos com el d'avui, el desviament de vehicles de l'accés a l'aparcament del Parc de la Mà al Passeig Mallorca primer i després a la via de Roma i la plaça Major. Aquests cotxes que han duit persones quedaran dins el pàrquing i les persones sortiran. Això significa que les unitats territorials i de seguretat ciutadana també incrementen els punts de vigilància en aquelles zones que saben que s'hi veuran incrementar per l'activitat turística. De fet, el nucli antic de Palma semblava més una bresca que el centre de la ciutat.